Da unes decennies adichà te pla vengut sus punt de vista, uei che in Gironde di Langonès che vam incontrare a Gric de Prat, il gruppo della famiglia Roulette, che sorteix un abet album Viaggi en Aquitania. Un vos amiat a che viatge? Nous amiat den lo passat, so per mei. Nous amiat du nord au sud d'Aquitania, es a dir du viarn au Bordalès, per y trobar los ligams qui han toujours existit entre l'un et l'autre. Nous amiat també a imaginar, inventar, crear una culture per demain, donc a crear musique, en partir d'un material que hem amassat a mesura de les annates. E cum tostem d'ab Gric de Prat, aquest materiau n'est pas un materiau gessit de la cultura popular, que s'aieix mei que mei d'una musica sapiente barroca que són anat cercat en los archius musicaus de mantues biblioteques e quitament la biblioteca de Bordeus. Avem trobat plen de causes occitanes ou situïdes en Occitania. Avem trobat tota una musica barroca, sabent. Existis també una musica clàssica, nosaltres n'hi havem pas tocat per el moment, però que podem pas tocar. I ens hem de reviscular co. Hi ha també una altra idea, és que si parlam a Bordeus de son identitat, podem pas evitar el segle XVIII, com podem pas evitar l'edat mitjana. I al segle XVIII, Bordeus era un joguei extraordinari de creació. Debat la nostra tria mai, canta l'utture, l'upi che lugai. Debat la nostra tria mai, canta l'utture, l'upi che lugai. Bumati la rescureta, jumle, la rescureta, jumle. Pensi che sui entre la voce tradizionale e la voce dita classica e sus pas lyrique. Attau. Perché just pas lyrique? Per mon utilisam pas en cant barroc los vibrato e totes aquelas techniques d'amplificació de la voz. Et le cant barroc justement se rapproche du cant tradicional, d'aquest costat human e aquest costat viu. En Gric de Prat, la major part dels musicians que són de la mateixa família, que hi ha el pai, la mai e els dos mainats, e n'hi ha de qui voleren pla que demorés a tau. D'amor in història familiar, jo el pai m'agradaria que d'amor in història familiar, mais après la vida sabem pas què va devenir, un lo ben va boar e semenar les granes, mais per el moment aquest disc és la mei beroia de les fotos de família, segur. Però és aquí que tu torna a començar. Hem com una família de cirque, que quan trenques qualcun en una família de cirque, bom, és pas mei soquera, e bom, en tot cas, és a tau, que hem quatre e la pitxoneta que arribarà a l'eu, deu ser un violon, esperam. E tot aquò que us agrada aos mainats, Lucie e Elie, los dus grans que són adar a l'universitat, los ligams d'ab Gric de Prat que es poderem desligar udrin, e benou brig, lo grup è partito de la família. Trobi plaisir de jugar avec mon père, la mia mãe et la sœur. C'est une escasence familiale que fa continuer, penso. És tostem un plaisir, és molt important per a mi que hi ha una pràctica tradicional i familiar i això serveix molt per guardar els lligams. E hi ha pas tostem particius a tots aquests musicaires den les peces col·lectades, que donc el rol de l'Eric, de les escribe, e això e ben hi pas aisit. A la debut que hi són caco, la melodia du cant. E jo que vau escriure les vots per els seus instruments en funció de ce que cerqui a ballar com és fet. Per això vau aplicar les lleis normals de l'harmonia clàssica. E aquí ce que va ballar a la fin final. A tau de ballar de l'ampleur et de la prigondua au cant. C'est un travail de musique.
Qual è la difficoltà di tornare a creare un'armonia tra le melodie che esistono depuis siècles? Il y a tous une partie des causides. Bon, c'est que quand on harmonise une mélodie qui existe depuis siècles et siècles, on aura en tout ensajat de tenir compte de les leis musicales de l'époque. C'est-à-dire que va pas un accord super moderne sur une mélodie du siècle XVIII. C'est-à-dire qu'il s'agit de seguir l'harmonie baroque. Che la fi d'aquest numero de punt de vista d'Ab Gric de Prat, la vostra emissió que è acabada, mais pas de problème que es torna a vede, que serà diumenge que ve a 11h30. A 17?